A on focalitzarem els primers dels esforços? Doncs en aquests llocs de treball que poden perillar, com es reorienten, i evidentment en tota aquesta cadena de valor hi ha moltíssimes empreses que en aquesta transformació dels models de negoci i del producte, doncs com es poden veure afectades, com es reorienten la seva activitat.